Sí, clar, això ja no es posa en dubte. Un any més aquí, l'11 de setembre, on han d'estar totes les institucions i totes les entitats d'aquest país, i aquí està l'Espanyol també. Bueno, no fa masses mesos que ja es va donar aquest cas, tothom donava per fet que plegava gent, que entrava gent, al final no va passar res, ja ho veurem el temps, treu i dona raons. En el Consell hi ha diferents punts de vista, hi ha diferents maneres de creure en la gestió, però que al final s'arregla tot parlant, i d'aquí la Junta d'Accionistes, el que sí que us puc dir és que no hi haurà cap moviment. A la Junta d'Accionistes, doncs, bueno, ja veurem si hi ha entrades i sortides, però estic segur que ni la meitat del que s'està parlant. No, jo si comparteixo taules que la relació és bona, perquè si no, no hi hagués anat. O sigui que aquí a Catalunya totes les coses les celebrem en una taula, les diades més importants estem sentats en una taula, això vol dir que ho valorem molt i no ens sentem en segons qui. O sigui que ahir va ser una festa molt maca que se'ls ha de felicitar de la penya de Sitges, 30 anys ja són molts anys de fidelitat i de compromís amb el club, va estar molt bé l'homenatge que van fer tots els expresidents, i la festa va ser molt maca i ja està, i aquí ho deixem. El Dani, a més d'expresident, igual que el Ramon Condal, doncs té jugat el seu patrimoni en aquest club, cosa que a vegades sembla que no es valori prou. Llavors, és normal que tothom pateixi, que tothom intenti doncs, arreglar aquestes situacions. Al Consell d'Administració podeu estar segurs que som els primers, que sabem que hi ha això, i que per això som tan rigorosos doncs, amb els números i amb tot el tema econòmic, no? Hi ha preocupació i això és el que ens han transmès, però a partir d'aquí també saben que aquests 2 anys de vida que té aquest Consell d'Administració s'ha fet molts esforços per rebaixar la deute i per posar-nos una miqueta al dia. Bueno, la postura de l'Espanyol, això sí, alguna cosa s'haurà de dir si un Consell d'Administració. Jo crec que l'Espanyol ha demostrat, i jo ho he dit moltes vegades i ho he dit públicament, que l'Espanyol com a entitat, com a club esportiu, el que ha de fer és estar amb les institucions catalanes, ho estem, amb el Parlament, amb tot el que representi Catalunya, i l'Espanyol ha d'estar amb la majoria que decideixi el poble català. Decideixi el que decideixi, l'Espanyol estarà allà. Això vol dir que hem de signar un compromís, hem de signar amb una plataforma... no ho sé, jo crec que això és el menys important. L'important és que l'Espanyol estigui amb el poble català i amb les seves institucions, i ho està, podeu estar segurs.